pensat en material, està pensat per material que pugui tenir un usuari a casa. Tipus mancornes, tipus pilotes, tipus gomes. O sigui, material que qualsevol persona pugui tenir i el que no és en material sempre són exercicis més dinàmics. És una manera de treballar que canvia com dirigir-te als alumnes, canvia com observar l'espai que tens davant, perquè no els estàs veient. Aleshores has de tindre molta confiança en que t'estan seguint i que ho estan fent bé. Aquesta és la part negativa de treballar online. Abans de cada sessió sempre pengem una petita llista on diguem el material que és necessari, que són substitutius de, per exemple, una kettlebell, manovelles o per exemple, una roda per fer abdominals, que utilitzem una tovallola, per exemple, i fem això. I clar, també adaptem molt els exercicis, fem exercicis i sempre posem com 2 o 3 exemples d'un nivell més iniciat a un nivell més avançat.